joves de Sant Sadurní acompanyats dels gegantons, aquests nens i nenes portadors del raïm que després trepitjaran per obtenir el mos que serà ofert a la nova reina del cava d'aquest any. També estan a punt d'entrar ja a la plaça l'Associació de la Filoxera. Aquesta festa tant de Sant Sadurní que reviu de manera alegre i festiva la plaga que va arrasar la majoria de vinyes de tota Europa al segle XIX. Van acompanyats dels set savis de Grècia, Marc Mir de Can Guineu, Joan Casanovas i el seu fill Modest, Rafael Mir, Pere Rovira de la Foradada, Josep Reventós de Can Codorniu i Pere Reventós. Aquest grup de set persones que es varen unir contra la filoxera, aquesta temible plaga que va deixar sense vinyes pràcticament tota Europa. Rebem amb un fort aplaudiment a la plaça l'Associació de la Filoxera i els set savis de Gràcia. No van anar bé, no? I els nens i nenes de les escoles de Sant Sadurní, portadors del raïm, que després trepitjaran per obtenir el mos que serà ofert a la reina. Molt bé, ara sí que ja, ara sí, s'han fet esperar. És que són una mica grans, ja fa anys que corren. S'han fet esperar una mica els set savis de Gràcia. El seu pare porta un gegant d'aquests, a part de Cecília Bacón. Mireia, et veus bé? Jo no estic. Sí, jo també. Ara que estan aquí és perquè això... La Joana! Ara les veurem. Bé, tenim els set savis de Gràcia que ens faran un ball de la seva interpretació de les festes de la Filoxera. Vinga, endavant els set savis de Gràcia. Tenim poc espai, em sembla que caurà. Thank you.
Molt bé, els 7 savis de Gràcia, després d'aquesta actuació. Tenim de rectificar i tenim de dir que en bon lloc dels nens i nenes de les escoles de Sant Sadurní, els que trepitgen el raïm i porten el raïm per oferir el most a la nova reina són les pageses i els pagesos de la festa de la Filoxera, que també ens oferiran un petit ball aquí a la plaça de la vila. Preparats? Les pageses de la festa de la Filoxera. Preparats, endavant, els pagesos i les pageses de la festa de la Filoxera. Molt bé, els pagesos i pageses de la festa de la Filoxera, aquí els agraïm molt sincerament la seva actuació. I ara, seguidament, faran l'entrada a la plaça els falcons de Vilafranca del Penedès, que ens faran una sèrie de figures i seran els que aixecaran un pilar per oferir el nou most a la nova reina d'Alcala. Endavant, endavant, els falcons de Vilafranca. D'aquí van plegar, ja. Jo crec que els tenim de veure amb un fort aplaudiment, perquè ja els tenim tots aquí davant. Molt bé, els falcons de Vilafranca. Estan aixecant un pilar per sota, com estem veient a la seva entrada en aquesta plaça de la vila de Sant Sadurní. Tindrem ocasió de tornar-los a veure quan aixecaran el pilar per oferir el nou mos a la reina. I ara ja veiem una persona que ve de fora. Una persona que ve de fora
i que no és ni més ni menys que el pregoner d'aquest any, en Quim Masferrer, el foraster. Està arribant amb un cotxe, saludant el públic. Rebem amb un fort aplaudiment el pregoner d'aquest any, d'aquesta setmana del Cava, en Quim Masferrer, el foraster. I també, després del pregoner, ja estan fent entrada a la plaça les dames d'honor de la reina del Cava d'aquest any, que com tots sabeu és la conegudíssima Ona Carbonell. Les dames d'aquest any que acompanyen a la reina són la Júlia Iberia Ibàries, la Mercè Carbó i Urpí, la Nayara Bonet Galdeano, Mar López i Rigol, Carla Ballarín Pérez, Gemina Bové Miquel, Alba Sánchez Aro, Marta Tomàs i Rufea, Judit Sàbat Jaquet i Laia Carbó Mestres. També rebem a les dames amb un fort aplaudiment. Els surten a veure els membres de la confraria del Cava i del Consell Capitular. Per què passen així? Diu, no sé, aquest és un altre germà que t'ho volia anar a la canta. Vinga, nen! Vinga, nen! Vinga, estan entrant les dames d'honor d'aquest any de la reina del Cava, acompanyades per membres de la confraria del Cava i del Consell Capitular. I també ja està a punt d'entrar la nova reina del Cava, que serà coronada aquest any. La conegudíssima esportista de natació sincronitzada, Ona Carbonell. Oi, noi. Poner la càmera en el ojo. Oi. Mentrestant, els pagesos i pageses de la Filoxera estan trepitjant el mos que serà ofert a la nova reina. Sí, clar, aquest noi s'ha ficat aquí. Es van a casar? No. En aquests moments, un moment molt especial, està a punt d'entrar a la plaça de la Vila, el so del brindis de la Traviata, la nova reina del Cava.
Crec que tenim d'arreu la nova reina, l'Ona Carbonell, amb un flor aplaudiment. Està a punt d'arribar la reina del Cava d'aquest any, la Ona Carbonell, la surt a rebre el president de la confraria del Cava, Sant Sadurní. No puc estar. Senyor Toni de la Rosa i Torelló. Crec que hauríem de rebre un fort aplaudiment a la reina, que ja està arribant, ja la tenim aquí. I no ve nedant, no ve nedant, ve a peu aquesta vegada. Ve caminant, acompanyada pel president de la confraria del Cava. En aquests moments, també, la reina serà complimentada per l'alcaldessa de Sant Sadurní, la il·lustríssima senyora Maria Rossell. Thank you.
pocs aquí són aquestes, eh? Jo en conec a un o les dames. Les han convidat a casa o no? A la Juli. Molt bé, ara sí que ja tenim la primera, no? La que serà coronada reina del Cava, una president, acompanyada del president de la Conferència del Cava, i la senyora alcaldessa de Sant Sadurní d'Anoia. La Mar no la coneixes, la Mà López? No, perquè... No. Amics, amics i entusiastes del Cava, molt bona nit a tothom. En nom del president de la Conferència del Cava, Sant Sadurní, i del Consell Capitular, Toni de la Rosa Torelló, iniciem els actes per inaugurar la 33 Setmana del Cava. Us demanem de manera molt especial que des de la capital del Cava, de tot el Penedès, treballem amb il·lusió perquè aquest vi únic que és el Cava sigui cada vegada més i més apreciat a tot arreu. En primer lloc, demanaria unes breus paraules de benvinguda a la il·lustríssima senyora Maria Rossell, alcaldessa de Sant Sadurní d'Anoia, a qui volem agrair en nom de la confraria que ens cedeix aquest balcó per poder celebrar aquest acte i la col·laboració que rebem per part de l'Ajuntament de Sant Sadurní. Senyor Antoni de la Rosa, president de la confraria del Cava, amics i amigues confrares, reina del Cava, Ona Carbonell i dames d'honor, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, alcaldessa de Cañete la Real, concejales de Cañete la Real, alcaldessa de Cegama y concejales de Cegama, de nuestras poblaciones hermandadas, señores, señores, benvinguts y bona nit. Buenas noches y muchas gracias por estar aquí acompañándonos hoy. Benvinguts un any més a l'acte de coronació de la reina del Cava i el pregó que dona inici a la Setmana del Cava. D'aquí a uns minuts tindrem una nova reina del Cava. Una vegada més, una gran esportista, Ona Carbonell. Però abans de presentar-la a ella i a totes les seves dames d'honor, deixeu-me dir-vos que una vegada més estem celebrant una festa entorn del nostre producte estrella, el Cava. El producte del nostre territori que permet que la nostra fama arribi arreu del món i que siguem coneguts merescudament amb el nom que tothom relaciona amb Sant Sadurní, la capital del Cava. Tots sabem que el Cava ha patit moments molt crítics en la història. L'any 1887, quan la fil·loxera va devastar les vinyes, va ser gràcies a l'esforç col·lectiu que es va poder superar aquesta crisi i Sant Sadurní vam tirar endavant. Entre les dècades dels anys 60 i 70, quan es va gestar la substitució del mot xampany pel de cava, la renúncia a canviar del nom ens va agafar a tots desprevinguts, ja que teníem aquest mot molt interioritzat i ens va suposar un esforç començar a dir un altre nom. També va ser gràcies a l'esforç col·lectiu que es va poder superar aquest entrebanc. Tots hem d'agrair a la confraria del Cava l'esforç de promocionar el Cava. Amb la seva perseverança es va normalitzar en el mot i ens vam oblidar ràpid de la paraula xampany. El tercer moment crític és el que fa uns anys que estem vivint, els anys de crisi. Crisi econòmica que afecta a tots els sectors. I una vegada més, és gràcies a l'esforç de tothom que ens en sortirem. Volem un producte de qualitat que ens doni prestigi. Volem superar aquests moments i que les empreses puguin crear llocs de treball. Volem obtenir ajuts de les administracions per embellir el nostre territori, les nostres bodegues i les nostres caves. Volem ser un referent mundial i obrir les nostres portes a tothom que ens visiti. I volem agrair de manera especial als pagesos pel seu esforç i el treball. A la fi, ells són la base per poder cridar "Visca el Cava". I ara sí, deixeu-me donar pas a la coronació que tots esteu esperant. Tal com us deia a l'inici, agraïm a Ona Carbonell
que a partir d'ara mateix sigui l'ambaixadora del cava. Per assolir el seu èxit, igual que el nostre cava, també és gràcies al treball col·lectiu, a la col·laboració de tot un equip. És nedadora des dels 10 anys, participant als Jocs Olímpics de Londres del 2012 i a diversos campionats del món, guanyadora de moltíssimes medalles d'or, de plata i de bronze. Ona, benvinguda a la capital del cava i espero que passegis el nom de cava arreu del món on te vagis amb l'orgull que nosaltres també tenim. Moltes gràcies per acceptar-ho. Visca el cava, visca Sant Sadurní i visca Catalunya! Bé, moltes gràcies, senyora alcaldessa. I ara arriba un moment molt especial, i és que ha vingut una persona de fora que es diu Quim Mas Ferrer, diu que farà el pregó d'aquest any, i com crec que no cal dir res més, el Quim Mas Ferrer no sé on el tenim, és foraster, i com que no sap gaire on està, no sé si sabem si està aquí o està allà o està on està. No, el tenim aquí, molt bé. Bona nit, Sant Sadurní! Molt bé. Hòstia, perdoneu, però és que amb tanta gent no hi estic acostumat. Fotia temps que no veia tanta gent junta. Primer de tot, aquest balcó és ferm? Sí, no? Haig una jantada aquí de por. Dir-vos que m'hàgiu fet pregoner, per començar, és un autèntic honor, ho dic de veritat, perquè una festa... Podeu aplaudir, podeu. Sabeu què passa? Que aquí baix tinc un familiar que li he dit, cada vegada que faci així, tu aplaudeix. No, ull, ja hi torna. Va, prou. Jordi, pots marxar, ja està. No, us ho dic de veritat, però no ho dic per dir-ho, us ho dic de veritat, perquè una festa com és aquesta, la festa del cava, la setmana del cava, Sant Sadurní d'Anoia, us ho dic de veritat, que hàgiu pensat en tota la gent que podria arribar a fer el pregó, que hàgiu pensat en aquest humil foraster, us ho dic de veritat, això és una autèntica passada. Jordi, fot-li! A veure, jo quan vaig a un poble a fer de foraster, clar, jo el que m'agrada és escoltar, el que m'agrada és aprendre, és que la gent del poble siguin ells els que m'expliquin com són i com és la gent del poble. Jo penso que avui aquí, això no és un poble, perquè hi ha molta gent, però aquest balcó on estic jo ara podria ser un poble petit, com els que jo visito. Per tant, a mi el que m'agradaria és que fóssiu vosaltres els que, de la mateixa manera, quan jo vaig a un municipi, vaig a un poble i m'expliqueu coses, que sigueu vosaltres els que m'expliqueu coses d'aquest dia tan extraordinari com és el dia d'avui. Per tant, jo no faré un pregó dient-vos coses. No tinc la gosadia de venir a explicar-vos res. Què us haig d'explicar jo a vosaltres del cava i de Sant Sadurní d'Anoia? Jo crec que sou vosaltres els que m'heu d'explicar a mi. Per tant, permeteu-me, faré un petit foraster en aquest balcó que estem avui. Ja sento gent que marxa. No marxis, no. He dit, faré un foraster aquí, sento 3 o 4 que foten al camp. Per tant, a veure, expliqueu-me coses. Primer de tot, hola, tu ets dama d'honor, no? Sí. Com et dius? Mercè. Mercè, ets de Sant Sadurní? Sí. Molt bé. Què se sent ara que ets dama d'honor? Bueno, és una perspectiva diferent. És una perspectiva diferent. Des d'aquí dalt del balcó hi ha una perspectiva que déu-n'hi-do, Mercè? Què més? Digue'm, Mercè. Mercè, estic molt feliç de poder gaudir aquesta experiència. Tens xicot, Mercè? No. Tu creus que sent dama pots lligar més? Dir, escolta, que jo sóc dama d'honor, eh? No, no.
Bueno, espero que sí, a veure si trobo un nòvio. Veieu? Veieu com preguntant a la gent s'aprèn molt? Jo no sabia que una de les dames d'honor es diu Mercè, però és que després de parlar amb ella sé que la Mercè està buscant nòvio. I això, si jo no li hagués preguntat, no ho hagués sabut mai. Per tant, a veure, que aixequin la mà els que van darrere la Mercè. Mercè, guaita, pots triar. Molt bé, ja conec a la Mercè. Hola, bona nit. Hola, bona nit. Com et dius, perdona? Jaume. Jaume, hosti, quina veu, Jaume? Per això faig això. Jaume, tu he vist que eres el que presentaves. Sí. Això ho fas de sempre? Bueno, ja fa la confraria des de l'any 93, 1993. I sempre presentes tu? Bueno, hi va haver una època que vaig trobar un substitut, no un foraster, un substitut, que era el Toni de la Rosa, i resulta que ara l'han fet president, i ara torno a ser jo. Ah, o sigui, hi va haver un moment que el president va ser... No, el presentador va ser president. Ah, això mateix, més o menys. És a dir, va baixar de càrrec, no? Ell va pujar. Per tant, tu, en els últims anys, sempre has presentat. Quasi, sí. I t'agrada presentar? Home, sí, m'agrada, sí. Ara diguessis que no, quedaries bastant malament, eh? Anem del cor. Com vas dir que et deies, perdona? Jaume. En Jaume. De fet, tens veu, és a dir, com en Vic del Barça, saps? Amb el número 2, Dani Alves. Tens una veu així? Sí, bueno, mira, em podré guanyar la vida, però ja soc una mica gran, ja. Oh, en Vic ho és més gran que tu, eh? Podries dir gol de Neymar? A veure. Gol de Neymar! Espera, a veure això. T'agradaria ser speaker del camp del Barça? Home, sí, mira. Sí, veieu com parlant amb la gent, ho sabíeu que en Jaume voldria ser speaker del camp del Barça? Doncs ara ja ho sabeu, en Jaume, és a dir, la Mercè busca nòvio i en Jaume vol fotre el lloc en Vic del Barça. Està bé això, per tant, dedueixo que el que tens al costat va fer de presentador i ara és el president. Sí. Vaig a parlar amb el president. Anava a dir, posem-nos dempeus, però no, perquè ja hi esteu. Hola, president. Com estàs? Com es diu? Jo em dic Toni. Toni. Toni, el president. Efectivament, fa un any i mig. Molt bé, Toni. Escolta'm una cosa. Sempre he pensat, això aquest penjoll que porteu aquí, això de fotre mal a les cervicals, no? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Pesa bastant, eh? Pesa bastant. Sí? Sí. Quan pot arribar a pesar? Ho vols provar? No, ho dic perquè tots els que porteu el penjoll us veig... I dic, per què collons saluden aquesta gent? I no, és el penjoll. O sigui, de totes maneres, pesa, però el portes amb molt d'honor. Efectivament, treballar pel Caves... És la segona vegada que dius efectivament, eh? Tens tota la raó. Certament, treballar pel Caves és un honor. Treballar pel Caves és un honor, i què has de dir si tu n'ets el president, punyetero? Escolta'm, quan això ho portes només aquests dies, no? Ho portem al llarg dels actes de la setmana de Cava. Però a casa teva no vas amb això. Alguna vegada, sense voler, he anat al llit amb ell, però no. Sabíeu que en Toni... És que estem aprenent molt, és una passada. En Toni, el president, se'n va a dormir amb el penjoll de raïms a sobre? És acollonant, això. I només aprens preguntant. O sigui, tu et fots al llit amb això? No sempre. No, però alguna vegada sí. Ha passat. Escolta'm, això és d'alumini, no? Té uns cantos. Si et fots al llit amb això, vigila perquè podries fotre mal a la dona. Sí, estic totalment d'acord. Ah, ja n'hi has fet? No. No n'he fet. Avui no has après que jo he fet mal a la dona. Molt bé, Toni. Hem parlat amb en Toni, que es fot al llit. En pijama o despullat només amb això? En pijama. En pijama. Ara me l'estic imaginant en pijama amb el penjoll aquest, eh? Tan guapo que està aquí amb la capa, aquest protocol, i de cop i volta tot sense dormir se l'està imaginant en pijama, fotent-se al llit amb el penjoll de raïms al pit. Toni, ets un crac, tio.
Un aplaudiment per Antoni. Acabo de sentir una dama d'honor que diu: crec que ens hem salvat. Qui de vosaltres ha dit això? Ho he sentit. Com et dius? Janina. Janina, tu ets com la Mercè? Busques nòvio o ja en tens? No, no en tinc, no en tinc. No en tens? Què us passa a les dames d'honor de Sant Sadurní? No trobeu... Ah, tu tens? Estàs casada? Ah, Janina, escolta'm, què sents tu aquí ara, a dalt del balcó, i aquí hi ha 2.000 persones o 2.500 persones mirant-te? Estic una mica nerviosa, però bueno, estic molt contenta de poder estar aquí. Jo no soc de Sant Sadurní, però estic gaudint molt de... No ets de Sant Sadurní? Doncs ja vas marxant, eh? D'on ets? De Vilafranca. Ets de Vilafranca? Un moment. La Janina és de Vilafranca, però jo la defenso perquè és forastera com jo. Un aplaudiment per la Janina. Mireu, és que és fantàstic. Jo sé que aquí dalt hi ha la Mercè, que està buscant nòvio. Sé que a en Jaume li agradaria cantar gols al camp del Barça. Sé que en Toni es fot a dins del llit amb el penjoll de raïms. I si no li hagués preguntat, ningú de vosaltres hagués sabut de que aquí n'hi ha una de Vilafranca. Per tant, mira'ls, aquests són de Vilafranca també, eh? A mi m'han dit, el pregó, Quim, digues el que vulguis. Dic, home, faltaria més que dir el que vulgui. I em diu, però hi ha el tema aquest, Sant Sadurní i Vilafranca, no el toquis. No l'he tocat, l'ha tocat ella, jo no dic res. Molt bé, un moment, perdoneu-me perquè no em puc allargar, jo ja estaria hores aquí, perquè m'encanta això. Ona, què tal? Jo sí que tinc nòvio, eh? O sigui, que no et passi. Ah, Ona, tens nòvio? Aquell de grenyes de blanc d'allà? Perdona, aquell tio d'allà és el teu nòvio? Sí? Molt bé. Ona, quan fa que sortiu junts? 5 anys. Vosaltres ho sabíeu que l'Ona Carbonell tenia nòvio? No! Ho sabeu ara, gràcies a mi? Sí! Jo el tenia, no! Ona, perdona, reina del cava. A tu t'heu agradat molt el cava, no? Molt, m'agrada molt. Jo tampoc soc de Sant Sadurní, però soc forastera, però em sento com a casa aquí. La veritat és que em sento molt a gust i sou una gent increïble. Ona. Un moment. Ona, la pregunta era, t'agrada el cava? I tu has fet venir bé per dir, sou de puta mare, tios, gràcies per haver-me fet aquí, you are the best. No. Ona, un moment, Ona. El micro és meu! Ona, t'agrada el cava? Sí, m'agrada. Quin cava t'agrada a tu? Brut Nature o Gran Reserva. Collons, punyetera. O sigui, a tu t'agrada que el cava... En veus molt de cava? Quan celebrem algunes medalles o en alguna celebració especial, sí, m'agrada. Dia a dia no, perquè entreno 8 hores. O sigui, quan celebreu medalles, beveu cava. Tu de medalles n'has guanyat moltes, o sigui, vas de cava fins al cul. Escolta'm, i... És a dir, per exemple, tu el teu dia a dia de cava no? És a dir, ho guardes per ocasions especials. Exacte, sí. I el cava rosadet, una nit romàntica, amb aquell d'allà, no? També m'agrada. Sí, a ell li agrada el cava? També, sí. Ara me'ls estic imaginant tots dos amb... Molt bé, la Ona, la reina del cava, sabem que li agrada el cava i quan guanya medalles, doncs, ho celebra amb cava. Però abans de les competicions no, perquè després, en comptes de fer natació sincronitzada, faries apnees, no? Mireu, ara que està tocant el campanar, que m'imagino que deu tocar 2:15,
Hòstia, com que a poc passa el temps aquí a Sant Sadurní. A les 9. És que sabeu què passa? Que això havia de començar a les 8. Però està... ho hem retardat una mica perquè ha vingut el president Mas. I en Mas, hem parlat amb ell i per això ha anat tot una mica més tard. Que jo en Mas li he dit, Mas, molt bé, ets president, però vull dir, ens fas anar tard. Vull dir que tu ets en Mas, però jo sóc en Mas Ferrer. Jo ja l'he dit, eh? Escolteu-me, no he acabat, perquè he parlat del balcó, però vull baixar a parlar amb la gent de baix a la plaça. Un moment! No marxeu! Sí, hola. Vostès... Jo sóc la Maria. Maria, molt bé. I qui és Maria? Sóc l'alcaldessa de Sant Sadurní. Ah, vostè és l'alcaldessa. Molt bé, Maria. Vostè com a alcaldessa és la màxima responsable de tot el que està passant aquí, no? Sí, senyor. Bé, no? No, no ho sé. Ho té controlat tot, Maria? Controladíssim. Vostè li agrada el cava? M'encanta. Clar, ah, diu que no aquí, no vegi la que té, no? I a vostè li agrada el cava i també en veu després de guanyar medalles? Després de guanyar medalles... Quines medalles guanya l'alcaldessa, a veure? Doncs quan vaig a córrer. Oh! Va, corre, Maria! I tant. I quina... Cada dia s'han de fer curses. I quina és la seva especialitat, Maria? La sincronitzada. No, que m'interessa això del córrer. Fa footing? No, footing no. Vaig corrents per tot arreu, sincronitzant-me. A veure. Maria, jo m'havia cregut que feia mitges maratons o... Sí, vol dir córrer per aquí dins. Per aquí dins, pel carrer, per allà on te calgui, però s'ha de córrer. Jo no entenc com pot funcionar aquest ajuntament. Sí, i clar, corre i ho fa de manera sincronitzada. Aquest és l'esport que fa. Exacte, i tant que sí. Molt bé, Maria. Escolti'm, que segueixi corrent molt. I ara me'n vaig a baix, perquè vull baixar a la plaça. Tinc l'Héctor aquí. Héctor, mireu, hola. Em veieu allà? Sí? Veieu com estic abraçant a la Maria? Espera't. Ara. Maria, vostè també m'agrada molt, però... Doncs ara baixo a baix. Faig una corredissa de les seves per dins de l'Ajuntament i baixo a baix. Vine. A veure, qui tenim per aquí? Hola, com anem? Com és que t'amaga? Perquè... perquè no vols parlar amb mi, Ja. Vine, cap aquí. Hola. Ara podem veure que sí. Ara estem a dins de l'Ajuntament. Per aquí és on la Maria, l'alcaldessa, fa aquelles corredisses, que diu ella. Baixem a baix. Vine. Pots seguir? Sí? Mira, aquí veig que hi ha la policia local. Mira, veus? Aquí hem entrat ara la policia... Hola, és la policia local això, eh? Com es diu vostè? Reyes. Reyes! Surt d'aquí. No fan teva. Ah! Molt bé, Reyes! Escolta, Pere, que vinc... Hola, què tal? Oh, dos cops... Bueno, no l'està veient ningú, Reyes! En aquests moments no l'està veient ningú. Miri, Reyes, escolti una cosa. Està allà. Vostè està aquí, la policia local. Sí. T'agraden els uniformes, Reyes? M'agrades més tu, però... Escolta'm un moment, pots girar la càmera? Que vull fer un petó a les Reyes com cal. Gira-la. Gràcies, Reyes. Mira. Carai, veig que hi ha poca feina aquí, Perdoneu, però aquesta és l'estampa de la policia local de Sant Sadurní. Cuida-ho. Espera't. Vinga. Si reposeu, senyal que us ho heu guanyat. A més, no som policia. Sou ni policia? Som protecció civil. Protecció civil. Molt bé. Heu protegit moltes coses avui? Moltíssim. Bueno, no fan gaire bona pinta, però bueno, en fi, és igual. Bueno, ja sóc aquí fora.
Ja hem parlat amb la gent de dalt. Hola, com estem? I ara, aquí baix m'agradaria parlar amb un parell de persones. Espera, espera. No em marxi, hola. Mira, mira, mira. Com et dius, perdona? Josefa. Josefa, portes un vestit molt xulo. Gràcies. Josefa, abans t'he vist a dins de l'Ajuntament. Això vol dir que o ets algun càrrec important o eres a un lloc on no hi havies de fotre res. Bueno, una mica de cada. Qui ets, Josefa? Soc la secretària de la confraria del Cava. La secretària del secretari de la confraria del Cava. La secretària del secretari del secretari del secretari. Una cosa, Josefa, de veritat, calen tants secretaris? Bueno, és que faig una mica de cada, eh? Agafo el telèfon, apunto la gent... Agafes el telèfon, apuntes la gent... Escolta'm, tu que ets la secretària del secretari de la cofradia del Cava, de Calés està bé la cofradia? Vale, ja ho he entès. Perfecte. Gràcies, Josefa, eh? Hola, com anem? Molt bé, tu? Oh, carai, un altre que dorm en pijama i el penjoll a sobre! No dorm en pijama, allò. O sigui, doncs despullat i amb el penjoll a sobre. Ole! Sense el penjoll, sense el penjoll. Sense el penjoll! Et treus el penjoll per dormir? Explica'm com t'ho fas, el meu penjoll no m'ho puc treure, jo. Aquest! Com et dius, perdona? Marc. Molt bé, Marc. Hola, és la dona d'en Marc? Oh, sóc la Quima, també. La Quima! Hombre, Quima! Què tal, Quima? Ets d'aquí sense dormir? Sí, també havia treballat a la cofradia. Aquí veig que tothom ha treballat a la cofradia, eh? Té gent. Hi ha algú que no tingui res a veure amb la cofradia? Sí, ah, mira, hi ha gent. Molt bé, hola, què tal? Com estàs? Com es diu vostè? Jo, Tomàs. Tomàs, com és que no l'han volgut a dalt del balcó? Que, perquè, bueno, mira, què vols dir? No, hi cabia. No, sí que hi havia a dalt, eh? I has dit, jo sóc tan bona persona que em quedo baix. Molt bé, veig que porta el penjoll també molt d'orgull, eh? Dormir, també. També per dormir? Hòstia, sou molt raros aquí, eh? En fi. A veure, m'agradaria a mi pujar aquí dalt perquè... jo crec que més o menys, puc treure les meves conclusions. És a dir, jo he arribat aquí que no sabia res i després de parlar amb vosaltres... Jo crec que marxaré sabent moltes més coses de les que sabia. Sé, per exemple, que Antoni, que és ni més ni menys que el president de la cofradia, és un tio tan raro que resulta que es fot al llit amb un penjoll de raïms aquí, i a més ho diu públicament, eh? Però bé, a ell li agrada. Teniu en Jaume, que és el presentador, que resulta que amb ell la seva màxima il·lusió seria cantar gols al camp del Barça. Tenim la Ona, que presumeix de tenir el seu xicot aquí baix i que resulta que tots dos es foten cava fins al cul quan ella guanya medalles. Oi que sí, Ona? Tenim la Janina, que ha dit davant de tots Sant Sadurní i els has de tenir molt ben posats, de que ella és de Vilafranca. I ho ha dit la Janina. Molt bé, Janina. Recordem que tenim a la Mercè buscant nòvio, eh? Vull dir que si hi ha algun pretendent, de seguida que vagi aquí a l'Ajuntament que farem una llista. Una altra cosa, la Maria, l'alcaldessa, del que diu, creieu-vos en la meitat, perquè a mi em volia fer creure que la tia fotia footing, ja me l'imaginava amb malles, jo la veia amb malles corrents, dic, hòstia, quina alcaldessa que tenen a Sant Sadurní, i resulta que era ironia perquè les corredisses d'anar a córrer les fa per dins de l'Ajuntament. Espero que no sigui amagant sobres a calaixos, Maria. I després resulta que he conegut també la Josefa, que és la secretària del secretari del secretari del secretari de la cofradia. Josefa, realment cal que el secretari tingui una secretària? Sí? Molt bé. Doncs ella li he preguntat com estan les arques de la cofradia, s'ho ha rumiat bastant, la qual cosa vol dir que no sé si van massa bé. Però si hi ha algú que m'ha encandilat i que no coneixia, són els de la protecció oficial, protecció civil oficial d'aquí dins. Són protecció civil, he dit protecció oficial, perquè realment l'oficial que fan ells és no fotre res aquí asseguts. I ara estic al país del Cava.
m'agradaria brindar amb tots vosaltres perquè tinc una frase que fa molta estona que me l'estic fent a sobre. Tenim per aquí el cava. Hòstia, me l'haguessis pogut obrir, eh? Aquest d'aquí, me l'obres. A veure si és un Brut Nature dels que li agrada l'Ona Carbonell. Es veu que li agrada tant aquest Brut Nature. Me'l poses aquí. Una mica més, home, sí. No, estàs gravant això? Sí? Prou. Com et dius, perdona? Jaume. Hòstia, en Jaume. Ets en Jaume com el presentador, eh? Molt bé, en Jaume sense penjoll, diu ell. Molt bé. Doncs mireu, companys, de veritat, ha estat un autèntic plaer ser avui aquí. Marxo amb coses que no sabia, que ara ja sé. Brindo amb cava, perquè tingueu un any extraordinari, us ho passeu molt bé aquests dies, i marxo dient-vos, gent del País del Cava, sou molt bona gent. Moltes gràcies. Moltes gràcies al Quim Massaguer. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies al Quim Masferrer. I a continuació a l'acte més important d'aquesta nit. A continuació serà coronada Reina del Cava 2014, la ja prou coneguda per tots, Ona Carbonell. Serà coronada per el president de la confraria, Toni de la Rosa Torelló, acompanyada de les seves dames d'honor, la Júlia Llevaria, la Mercè Carbó, la Nayara Bonet, la Mar López, la Carla Ballarín, la Janina Bové, l'Alba Sánchez, la Marta Tomàs, la Judit Saba i la Laia Carbó. Entretant, els pagesos de la Filoxera ja han trepitjat el most i els falcons de Vilafranca estan aixecant un pilar per oferir el nou most a la Reina del Cava, que serà coronada. L'himne de la confraria serà interpretat en aquesta ocasió per una versió especial que hem creat el grup Maya. Vinga, la nova Reina del Cava és coronada aquest any. Ja el tenim quasi al balcó. Demanem que... Un moment. Demanem a la reina, a l'alcaldessa, que ajudin a l'enxaneta. Molt bé, un fort aplaudiment. Fora aplaudiment pels balcons de Vilafranca del Penedès, que s'acosten per oferir el most a la reina. Bueno, i acte seguit, com que no sé què ha passat, que no hi ha hagut l'himne de la confraria, que tenien preparat els de grup Maya, o si està preparat o no. Si està preparat, vinga. Thank you.
les juentes de vins d'hora fin, la sartirona bombolla, xop a la terra de Sant Sadurní, les flaires el vent escampa des del sol de l'infinit, són alades verdes de joia que caminen i aquesta adaptació de l'Himne del Cava, demanaria unes paraules a la nova reina del Cava, l'Ona Carbonell. Molt bona nit, Sant Sadurní. M'agradaria començar agraint a la confraria del Cava per haver-me escollit reina del Cava 2014. Em fa moltíssima il·lusió i és un autèntic plaer per mi estar avui aquí amb tots vosaltres. Gràcies. M'agradaria proposar un brindis. Tots tenim la copa plena. Molta salut per tots i totes. Visca el Cava i visca Sant Sadurní. Abans dels forts d'artifici i gentilesa de la coneguda empresa fabricant de morrions i plaques IT i en ús de les seves atribucions, farà ús de la paraula el president de la confraria i consell capitular, Toni de la Rosa Torelló. Doncs amic i entusiastes del Cava, moltíssimes gràcies per omplir un any més aquesta plaça. Esperem que hàgiu gaudit del magnífic i divertit pregó d'en Quim Masferrer. Donar l'enhorabona a la nova reina del Cava 2014, l'Ona Carbonell. Moltes gràcies i queda inaugurada la 33a setmana del Cava.